no és una cosa dolenta, perquè d'on surten els diners per produir un disc? Surten dels mateixos músics, surten de gent que posa pasta, que inverteix, i moltes vegades han sortit de les nostres butxaques. Totes. Pràcticament totes les nostres iniciatives de discos, d'anar a contractar un tècnic, un estudi, fer uns assajos, inclús pagar músics perquè vinguin a tocar. Després el tema de la promo, el tema de la distribució, que abans es feia en físic, encara es fa en físic, però ara la distribució ja més estàndard és la distribució digital. Abardeix molts costos, però jo crec que li treu qualitat a la distribució digital. I d'alguna manera ens hem hagut d'autoconstituir com a músics que toquem moltes àrees, el tema verbal, el tema tocar, el tema promocionar-nos. Jo veig companys de l'escola de música pura i dura fent-se reels i tal, i els veus que no estan gaire a gust fent-se coses, fent-se tutorials i fent-se històries, perquè no és el que volen, però creuen que per donar rellevància a la música que fan necessiten gravar-se, necessiten fer-se una fotografia especial, fer uns YouTubes per veure si rasquem aquí alguns dinerons, i aquí és on ens perdem una miqueta. Jo crec que sortim de l'ofici de músic per fer-vos multi no sé què. Llavors, el que també ens hem trobat és que tard o d'hora quan fem un bolo hem de cobrar. Sí, s'ha de cobrar. I com cobrem els músics? Això és molt fotut, Reflexionem una miqueta. I cobrem en negre o què fem? Bueno, cobrar en negre jo crec és bastant habitual, cobrar en negre. El que passa que cada vegada... Millor cada vegada passa menys. Hi ha un control més gran per les institucions, jo crec que els músics... No s'ha tractat el músic com un treballador, mai a la vida. I de fet, la llei ho contempla, naturalment, el músic es pot constituir com a músic per un treballador cuenta ajena, que es diu, o autoestablir-se com a empresari i fer-se autònom. I llavors la qüestió és cobrar. O sigui, posis com et posis, la qüestió és cobrar. Si treballes... I llavors, hi ha moltes fórmules, primer es va posar molt de moda el cooperativisme, de fet vaig formar part de qualladans de músics de Girona, perquè era i encara ho és, una empresa, una cooperativa que facilitava el tema de la facturació, donaven d'alta la seguretat social, perquè hem de tocar d'alta la seguretat social. Després ara hi ha unes empreses que no són ben bé cooperatives, són SLs i que d'alguna manera et fan de gestoria, et fan la factura i tal i qual, però al final el que et queda del caixer és amb prou feines el 55% del que s'havia pactat. Les despeses es van fer. Sí que és veritat que el músic està molt més conscienciat en no anar en negre perquè sí, sinó que ho vol fer ben fet, perquè creu que està protegit jurídicament. Perquè hem de pagar impostos, bàsicament. Perquè també hem de pagar impostos, tot està, que si qui és autònom ha de fer les seves declaracions trimestrals d'IVA, ha de fer la retenció de l'IRPF amb les seves factures, ara ens ve la factura electrònica, me parece, perquè en alguns ajuntaments ja ho he fet, però en algunes coses no està estandarditzat. La qüestió és que el músic cada vegada és més conscient d'estar en situació legal, però de vegades hi ha situacions. Una molt grossa i molt divertida és que quan toques per un ajuntament, no parlo d'aquest, un ajuntament X, tu toques i et paguen 90 dies. Això d'una vegada va coincidir que no sé si em van trucar a mi, crec, per tocar per un ajuntament i ho va dir, dic, bueno, doncs ja vindrem a tocar d'aquí 90 dies. No tocarem el dia que dius, comptes 90 dies ja anirem a tocar. Perquè no pot ser. No pot ser. La qüestió és que l'Ajuntament ens té els músics com a proveïdors i per tant tenen els seus terminis per fer els pagaments, que ho puc trobar normal, però jo recordo d'un Ajuntament de nou del Penedès, de Baix Penedès, que em va tardar pràcticament 6 mesos i mig i estàvem a punt de tancar al desembre i dic, què passa? Si haig de tancar l'any jo i haig de tancar l'any tu, quan vindrà el pagament? I al final a l'última hora va arribar el pagament, el 27 de desembre. M'ho vaig prendre com una inventada. Bueno, i el tema d'això, que un músic que es dedica només a això ha de ser autònom per... Sí, perquè no tens un altre, no? Has de ser... I clar, llavors, jo trobo que és una miqueta injust, no? Perquè fora d'aquí, per exemple, jo vaig tocar també amb un altre nano que era escocès, un saxofonista, que va fer una gira per aquí, per Catalunya, 4 concerts, i el tio està fincat a París, i va venir a fer la gira aquí. I vam fer de backing band, vam tocar, i clar, vam estar parlant de com funcionava a França aquest tema. I ell deia que a França es pagava 30 euros al mes al músic, d'autònom. I a part,
el que facturaves. Vull dir, tu feies un d'allò 30 euros. Llavors, presentaves totes les factures, perquè a França tot va factura. El que és diferent aquí, ara sí que comença a que volen, quan te vas a tot, volen factura, i en el meu cas, jo que no soc autònom, he d'anar per una empresa d'aquestes, jo ara vaig amb una aquesta Tarragona, que es diu Actura, que ho fa força bé, són seriosos i ells se n'ocupen. Jo li passo les dades, els hi factura d'ell i jo cobro, i a Hisenda, després ja em treu, ells treuen el seu, Hisenda em treu el seu i jo em quedo amb res. És així, i per tant... I que costa molt també desgravar-se algunes despeses, perquè no en totes les circumstàncies em puc desgravar la benzina, no en totes les circumstàncies em puc desgravar algun instrument que em compro, perquè aquests instruments són molt cars, i si desgraves l'IVA d'això ja compta com a patrimoni, si compta com a patrimoni ja no ho pots fer igual. I el que deia que a França paguen 30 euros i aquí en paguem 300. I aquí en paguem 300. Llavors, hosti, i el que passa també que és, jo veig un problema, quan una sala, un ajuntament o el que sigui, et contracta per fer una feina, un treball, no et fa un contracte de treball. Això és el que s'hauria de ser. S'hauria de ser, si jo vaig a treballar... Aquí contempla que t'han de fer un contracte laboral d'un dia. I m'han de donar altra seguretat social. I això no passa. Això només m'ho han fet una vegada, que és els de Project, amb el Festival de Portaferrada, perquè vaig fer de taloner amb el Jordi, amb aquest noi que veniu en pantalla, del grup tribut més important del món, que és els God Save the Queen. Doncs aquell dia l'empresa ens va fer un contracte laboral, Jordi i a mi. Només ho recordo un dia, mira, és que el contracte el tinc a l'estudi, però el tinc penjat allà, marcat, com dient, és l'únic. No em dic res, però que podeu parlar. Sí, podeu parlar. Si hi ha alguna cosa... Però fixa't que el règim d'artistes diuen que és un règim especial. És vigent això, no? És vigent encara. És magos i taurinos. És el mismo. I Alberto de la... No, els taurinos cobren més, clar, bueno, també és que se'ls embasteixen, allà sí queden, no? Però vull dir... Però sí, només faltava posar maleantes. Sí. Vull dir que la vida del músic, vull dir que vols fer les coses bé, el músic vol fer les coses bé, vol que el contractin perquè està fent una feina, el músic vol pagar els seus impostos, vol fer la seva renda i vol fer-ho tot. I és molt complicat, A dia d'avui encara no ho pot fer. A no ser que et facis un autònom, paguis tot això, però clar, és que depens molt de si toques i no toques, vull dir, és que és molt complicat. Per això, el músic autònom o el músic 360, diguem-ho així, busca unes altres disciplines, donar uns serveis, busca d'alguna manera fer ajuda de producció, fins i tot donar classes, o fins i tot m'he vist involucrat en fer ajudant de càmera per gravar un videoclip. Bueno, ja me falta lo hacemos, no? La qüestió factura. I també he fet de tècnic de so, he anat a Mataró a sonoritzar els balls de swing i, bueno, aquí vaig. No vaig amb el meu instrument, però vaig amb tot el potencial que tinc, un equip de so que em prou feina escapa amb un cotxe i vinc a fer allò que ells em demanen. Però és una manera que tinc d'ingressar i que no sempre és tocar. Estic fent un servei. Però bueno, aquí hi ha el teu, hi ha la Cava de Blues, hi ha la pàgina dels teus companys. Si vols ficar-ho pinxar, no? Si teniu curiositat, podeu entrar a la web de TV3, al TV3 a la carta. Bueno, aquesta és la vostra web, no? Però aquí tenen el 3 a la carta, no? Aquests programes que feien per la nit, la Cava de Blues i el jazz a l'estudi, van gravar un parell de vegades i... Vam ficar per a veure com sonava, si sonava bé. Vam escoltar 10 segons, el programa estava ben xulo. No sé si encara surt, perquè clar, això era a les 2 de la matinada. Això ho m'havien molt tard perquè m'havien dit, no sé, que qui gestionava els drets... Hi havia xanxullos. Aquí hi havia molts xanxullos. Qui gestionava els drets d'autor, que acusaven que fos el Terrat, que no ho feia també, doncs a canvi de que s'emetés, aconseguien una bona quantitat de diners, però en canvi, com que no era, diguem, primera prime time, us posaven a la matinada, però ells cobraven igual. Llavors va haver algun xanxullo. Jo me'n recordo que en un mes ens van fotre 10 o 12 vegades. I arribava a la feina i, hòstia, ahir a la nit també hi eres, tio, i abans d'ahir també, tio. No pot ser que ho repeteixin tant, tio. Sí. Però moltes vegades, és això, per drets d'emissió o això, doncs... Ho han repetit, no una vegada, no. No. Verano Azul, que és que... Ja veus, sí. Heu dit gravar un disc? Sí. Què pot costar? Forquilla? Forquilla, a veure, depèn, no costa el mateix un trio que 8 persones. O sigui, això normalment un estudi, quan pactes amb l'estudi, et cobra per hores.
part de, o pots fer un pack, depèn també per cançó, si dius un disco que no tenia 12, i pots fer un pacte, mira, 12 cançons, doncs tant, però tranquil·lament 5-6.000, no? Entre 3.000 però això gravar-ho, però parlem de gravar-ho. I 9.000 euros. Entre 3.000 i 9.000 pràcticament va costar 9.000 euros. Però jo parlo de només gravar-ho, i entrar a l'estudi i gravar-ho. Tot això s'ha de mesclar, s'ha de masteritzar, pagar músics, qui vol has de pagar un productor. Clar, jo no tenia un quintet de jazz el 2010. Doncs vaig haver de cridar aquest, l'altre, i que a l'hora de gravar, si ens hi passàvem hores, vull que aquella gent estigui a gust, que se senti pagada, tal i qual. Després jo vaig fer uns acords sobre la propietat de les gravacions, que després jo he reprofitat, però realment aquesta inversió no crec que hagi tornat mai, no crec que l'hagi recuperat mai, però d'alguna manera sí que ens hem situat en un lloc i no és que busqui una gran notorietat, però sí que en el nostre ofici, que tots ens coneixem una miqueta, com a músics locals també, doncs es valora molt que tu hagis gravat, hagis comptat amb gent, aquesta gent després et crida pels seus projectes i comença una escalada de col·laboració. L'últim disc que vaig gravar i que s'ha acabat amb CD, perquè clar, la distribució digital també abaté. Els CDs són coses de plàstic que s'han de fabricar i has de pagar la fàbrica i de cada còpia hi ha un tant d'esgae i després el transport i després has de portar-les a algun lloc perquè les puguin vendre. No hi ha botigues de discos, això és una cosa pràcticament entrega en mano. Els concerts és la millor manera la gent compra, però és als concerts, a les botigues i tot això és una cosa molt romàntica. En canvi la distribució digital és el consum del mòbil, un clic que prou feines arriba a 0,0010 dòlars per clic. Has de tenir molts clics per fer que... Nosaltres vam cobrar l'any passat de l'Spotify, que ho tenim penjat allà als discos, i vam cobrar 10 euros. Són 3 euros. I som 8 al grup. Va costar... Hi ha una cervesa, us ho imagineu, I mireu les reproduccions, a veure, no és que hi haguessin milions, però que s'havia escoltat. Si un gran grup s'autoprodueix el disc surt relativament barat en totes les despeses tal i qual. Si una persona vol portar el seu projecte personal i el vol convertir en disc, és complicat i d'on surten els calés? De les classes, de les feines que no són música i d'allà vas fent un estalvi i produir. Costa molt. I voler recuperar-ho és una mica difícil. Sí que és veritat que ara en el món de la indústria d'ara els criteris es mouen molt en el món de la rendibilitat econòmica, i pots arribar a calcular si una cosa et surt bé o no, però els marges... Els marges perquè tu puguis treure un gran rendiment i tornar a produir un disc com un altre. Els marges que podem treure tu i jo amb la distribució digital, que són 2-3 euros al mes... És que no val la pena. Però hi som perquè la gent consumeix música ara, els Spotify, els Deezers, els YouTubes, i aquesta indústria... Jo crec que tard o d'hora un dia ens haurem d'acostumar a veure que haurà canviat també, que les xarxes socials no seran les mateixes. Jo crec que tornarem enrere. Jo crec que tornarem una mica enrere. El vinil ha tornat, no? Jo crec, sí. Jo crec que hi haurà una tornada enrere per cansament de la gent amb el món de les pantalles. Estic una mica esperançat. CDs a les gasolineres. Sí, bueno... No sé, no? O sigui, no riguis que jo recordo el que et dic, tornarà el casset. Sí, el del Manolo Escobar que estava a la benzinera. El casset, t'ho dic jo, que tornarà. La gent tornarà a gravar en cintes. En cinta, perquè el casset era cinta. Jo crec que tornarà, ja veuràs. Serà una cinta més digital, no? No sé jo. Tornarà a gravar en cinta, ja veuràs. No sé jo. Això del digital... El digital, bueno, sona molt bé, però és efímer. És molt efímer i la gent... Sona molt bé escolta i paga. alguns. En canvi, poses un disc de vinil i t'has d'aixecar del sofà per parar el vinil, no? Escolta, deixa-la acabar, no? Escolta les cançons senceres. Jo crec que són... Però bueno... M'agrada, jo soc... Sí. I llavors, bueno... Què ves, quan anem? Sí, ara anem ja per Sant Sadurní, no? Anem per Sant Sadurní? Sí, perquè els projectes actuals i els projectes en camí... Sadurní, què fem, no? És que els projectes en camí avui us dic una cosa i demà en serà una altra. Sí. Això canvia molt de pressa. Però bueno, a veure, què penseu? Ja sereu a Sant Sadurní amb el tema de la música? Us falta música al poble? Necessiteu més música? Sí. Jo no? El Sarau el van tancar fa 30 anys ja, no? Sí. Hi havia un pub que es deia Sarau aquí a Sant Sadurní. Sí, o sigui... Ara no, si no ho he fet especialment. Jo havia anat al Sarau. On hi ha l'ofici servei ara?
No. El Sarau estava a la Marisa, Costat no? de la Gepi. Això. La Marisa del Sarau. Què hi havia a l'oficina? Hi havia una Hi altra havia part. El Quic Músic. Era la Marisa. Perdó. En quin músic? Era la Marisa d'abans, perquè la Marisa estava... La Marisa d'abans. Clar, jo me'n recordo, jo he anat al Sarau. Sant Sadurní què? Bueno, però sí, això està molt bé, però vull dir, música en directe... Hosti, anem fluixets, En no? el seu moment... Zero. Anem molt fluixets. El Frank del Bebop va fer... Va intentar fer Ens va alguna cosa. donar escena, ens va donar hores... Sí, jo vaig... I la primera vegada que et vaig veure en directe va ser allà. Jo vaig tocar allà, sí. La primera vegada que vaig veure el meu amic, molt bon amic, que és músic d'aquí del poble, però que viu a les afores, el Peter Mayer, la primera vegada que el vaig veure. Però tenim una persona il·lustre, la història viva del rock dur a Europa, el tenim aquí al poble. I llavors relacionar-me amb ell ha estat una relació molt prolífica. On el vaig conèixer? Doncs en el Vigó, perquè en el moment que jo vaig arribar a viure aquí, on es van començar a fer concerts tipus bar, no? El lloc que era allà. I després el Frank m'ha donat hores i m'ha donat dates. I valorant l'esforç que ha fet ell, i es va barallar bastant amb l'Ajuntament i no va tenir mai una bona relació amb l'Ajuntament, i perquè li feien fer les coses o molt aviat o simplement se li presentava un cotxe de la policia local just per estar ficant allà, això és molest i ell doncs no ho portava molt bé això, no ho portava molt clar. Però la primera vegada que el vaig veure allà, i vaig veure el Big Danny, aquest que hem vist aquí, pujat a damunt de la barra, vaig veure el Pere Miró, del saxo baríton també, pujat a sobre, i jo allà a sota mirant-m'ho, i jo et veia tu amb aquest sant contrabaix que tens. No sé si hi ha una foto aquí, vam fer també de Baking Band d'una banda de les 60 que es deia Les Xífons, no sé si us sona, que eren 4 noies negres. Vam anar a Santiago de Compostela a tocar amb elles i a fer-li de músics, i hi ha una foto que estan els 4, anàvem anar amb 4 pitos, i estan els 4 pitos a sobre de la barra, a peu, sense micros ni res, a sobre de la barra, 2.000 persones allà fent allà aplaudint, molt maco. Doncs són coses que se'n recordes i clar. I després, fa poc, just en plena pandèmia, es va posar en marxa una cosa interessant, no sé si s'està movent gaire en aquest nivell, que és que l'Ajuntament o la regidora va posar en marxa això del cens d'artistes, que hi ha un lloc web dintre de la web de l'Ajuntament i ens apuntàvem, posàvem allà, de fet si ara ho posem doncs hi som, però no sé si d'allà ha sortit alguna relació especial amb l'Ajuntament, sense posar-hi noms i cognoms, no ho faré, però... Però bueno, que era una bona iniciativa. A mi m'ha contactat l'Ajuntament, cultura, però som més un bé turístic, enteneu-me, amb contracte turisme per les fires, no? I llavors, a cultura sí que m'he sentit acollit, però no soc un músic molt arrelat, molt en l'agenda de la regidoria de cultura, tot i que ens coneixem i ens veiem tots els dies si falta, no? Després me'n recordo una vegada, vam anar a veure l'alcaldessa, la Susana, que recordes, perquè volíem proposar un festival de jazz a l'estil de com es feia el jazz. Vam fer tard. Vam fer tard, però la proposta la vam fer, jo crec que el document el devem tenir. Sí, jo el tinc a casa. Jo vaig fer un projecte que em va ajudar el meu pianista per muntar el que és el Villas. Encara no existia el Villas, no hi era. Jo, clar, quan vaig venir aquí veig que hi havia el del Cabatàs, allò que es feia del Cabatàs, estava molt bé. Dic, hosti, però per què no li fotem música? I vaig anar a l'Ajuntament, no sé qui governava, m'és igual, no ho recordo. De fet, ara... El 2001, i em va demanar de fer un projecte, i bueno, doncs el faig, i tot amb números, tot, d'allò maco. I clar, allò, val calés. Però bueno, vaig anar allà i mira, doncs aquí ho tens. La noia aquella va fer així, va dir, te'n dono 300 euros. Ja tornarem. Però sí que és veritat que Cabatàs... Ni xerrar, ni explicar les coses, ni... Hem tardat 30 anys a fer un Cabatàs una mica digne. Sí, això donava... És que això, Cabatàs és una eina molt potent. Ara sí que té un format fira i escenari, però hem hagut de trobar, quan era a la Rambla no hi havia escenari, no? I quan es va fer amb la cruïlla del... Sí, però també hi ha l'opció aquesta que us comentava abans d'això del bolo aquest de Girona, dels Vins, que és un poble que no podia fotre un escenari molt gran, llavors què feia? Feia 5 de petits i movia la gent, que per moure la gent està molt bé, perquè també
Quan el Capatàs, és opinió personal, quan el Capatàs estava a la Rambla foties 40.000 persones o 20.000 persones allà en una Rambla que estava així. Pots moure la gent i mira, a les 7 a la plaça d'en Guineu hi ha una carpa de caves de no sé què i toca una banda. A l'altra no sé qui, una altra. I és el que feien allà, el que es fa ara. I el jazz és algo molt diferent també. També no sé si hi ha més calés que aquí, perquè clar, el que porten allà i gratuït. El jazz són patrocinis, hi ha el grup Brisa, hi ha Vanguardia, hi ha Banc Sabadell, són uns grans patrocinis perquè per ells és un gran aparador. Però el diner públic ja està. No, el diner públic ja, perquè tots aquests festivals, inclús els Portes Ferrades i els de Pedralbes, tots aquests reben subvencions, tots. No, hi ha aquest que es fa per aquí de la vora, que també l'Ajuntament de Sant Sadurní col·labora. Bueno, que és el de les vinyes o... Sí, no? El que era els ressons abans, això. Sí, que ho fa també l'Herreruela, que és el Cruïlla. Que es fa amb... però el que anava a dir jo, però músics del poble pues n'hi ha. Poquets, en ses freixes o més poquets. Bueno, del poble. A no ser que tinguem, que n'hi ha, músics d'aquí que toquen amb freixes o que toquen amb el... Bueno, Víctor i tot això. Sí. Però vull dir que és... el fil d'això, crec que és opinió personal també, vull dir que entenc que quan vols muntar festivals o concerts costen calés, perquè tot costa calés. Muntar un escenari en condicions costa calés. Un tècnic que ha d'estar allà pel matí, acaba de venir un camió, que ha de portar tot l'equip, amb gent que ajuda, tot val calés. El músic ve a treballar, costa calés, després s'ha de recollir tot val diners. Però dic jo que quan hi ha calés, els ajuntaments es munten uns festivals, posem-nos d'exemple, ficant sense dormir. No és criticar perquè li passa a tothom, però com que ho he vist aquí, hi ha la possibilitat de muntar un d'allò per fer un festivalet maco, que porta gent i porta gent que cobra, que té un caché una miqueta, no sé, estem parlant de 12, 14... Perquè a vegades... 12-14.000 euros. I els portes perquè tens els calés. Molt bé. Però llavors, quan no n'hi ha calés, truques al teu poble. I jo ho trobo una miqueta lleig, perquè es podia fer una miqueta repartit. A mi el dia que va venir, no sé si era els Manel o l'escola de música de Torrent, sembla que va venir, no? Sant Quintí, els de Sant Quintí. Per què no... Els de Sant Quintí, els de la banda sonora. Els de les bandes sonores. Els nanos petits no poden tocar allà. Bon un escenari d'aquests... Però ja ens demanen d'anar a tocar els puestos, ja. Però dic que... Però en els puestos... Per aquí quan s'ha fet una cosa gran, amb cara i ulls, no? Sí. Amb un escenari, hosti, portar els nanos petits de l'escola de música i que vegin que n'hi ha... Perquè allà quantes persones n'hi havia? 4.000, 5.000? El dia que va tocar les Manel o no sé qui. Els pets van venir. Els pets, el dia que vaig anar allò, 4.000, 5.000 persones en cadires perquè era... Però, hosti, doncs no sé, comptar una miqueta més de la gent del poble, no? I això s'hauria de fer tot arreu. Perquè ara que ja que tenim una miqueta de marge, doncs vale que tot sigui aquí, però està molt bé portar l'estrella del moment, no? Sí. Hosti, ara que tens, em recorda't dels nanos de l'escola de música, o d'un pianista molt bo que és d'aquí del poble. Cuidar una miqueta el que tu deies de l'heroi local, no? Sí, el músic local és la pedrera, és fonamental. I bueno, jo crec que Sant Sadurní té una... Tenim. Hi ha músics molt bons. El Valentí ha fet algunes coses també a les home sessions, el Valentí Carol. Sí, els concerts en un lloc petit, no? Sí, i a la Font de Neus, també. I a la Masia. Amb la Facica va venir amb l'Horacio Romero, la Rita Vallès. Té una audiència molt petiteta, o sigui, programa música sempre allà, en un lloc tan maco, perquè és maco de nit i llueix molt, doncs té una audiència petiteta, i l'audiència petiteta tard o d'hora que fa que l'empresari sigui doncs digui, bueno, no puc portar músics a una audiència petiteta. Bueno, jo crec que el de Sant Sadurní, festival de jazz o no, jo crec que podria sortir bé, perquè tenim capacitat. L'únic que fa falta és que els patrocinis vegin que Sant Sadurní és un bon aparador tot l'any, no només a l'època de les filoxeres o en l'època... Jo crec que fa poc, no? Fa poc, no?, que l'entitat filoxera està patrocinada, també. Això de parlem? Els Catgas i tot això, no sé si... Dos anys com a molt. 2 anys com a molt. Han tardat molt en patrocinar les festes populars. Sí, això ajuda. Doncs si potser, d'alguna manera, hi hagués algun festival de música
d'exhibició de talent local i després que aquest talent local pugui gaudir d'una jornada compartida amb una gran estrella, que crec que seria la fórmula. I a Paradònia tenim cellers molt potents, i no dic donar-los tot el pes als cellers, no? També tenim béns d'interès el comerç local, també fa un esforç. Sí. Ara, jo no dic que no es contracti, jo dic que potser hauríem de contractar millor o contractar diferent, no? Mesurar una mica. Mesurar una miqueta d'equilibri, no? Sí. I bueno, doncs, una de les coses que sempre m'ha agradat dir aquí a Sant Sadurní és que el tema del jazz creus que arriba a tothom? No. Oi que ens hem de ficar en algun merder més comercialet per cridar una mica l'atenció? No ho faré. Ara ja no. Me la facis amb 20 anys no dic que no. Ja. Bueno, jo m'he ficat amb això dels grups tribut, que és una cosa que em veia... Per això està molt bé, per això és molt divertit. Jo la veia amb cert recel, perquè hi ha molts grups tributs i no tots ho fan bé, no? Però sí que és veritat que arran d'aquella experiència que vaig tenir de ser taloner d'un grup de Queen molt important, un grup de referència, les grups de Queen, vaig veure que aquí hi havia un petit mercat, que li agrada la gent, que si encara que els grups amb qui fas tribut encara estiguin en actiu, però per exemple ara Jamiroquai no té res. Hi ha grups d'aquests que dius tu de clones, grups clones. Sí, grups clones. Que porten 25 anys. No tant clones, bueno, fins i tot. Jo crec que hi ha un grup molt veterà, que és el... Synchronicity? Sí, i els que fan tribut a l'último de la fila, l'último tributor, aquests estan girant per Espanya. Ja fa anys. I els plis, són els plis? Els plis que són els udors. I t'ho juro, van tocar amb ells al festival de Benicàssim i jo me'n recordo que estàvem als camerins i jo estava escoltant la música, dic, hosti, no toca ningú, dic, si estan tocant, dic, no, estan posant un disco, i això són els dos. Diu, no, que estan tocant, m'apropo de darrere, mare de Déu, iguals, els plis són iguals que els udors, després hi ha uns altres que fan perquè jo passo un dia, tinc una curiositat, hi ha el Synchronicity que fan els polis, doncs que a part el tio és clavat a l'estic, és clavat, toca el baix igual i a part ha d'haver una semblança, no? Sí, però i a part és que ho fan igual, ho claven. Això té mèrit? Jo crec que sí. Hi ha gent que diu, home, és que per escoltar els udors ho compro un disco. Però vosaltres què penseu dels grups tribut? Creieu que és una fórmula que funciona o potser ja està molt suada, no? Com ho veus? No sé, jo sí que m'he trobat a puestos que t'han preguntat si fas versions o si fas cançons teves. I si fas cançons teves no toques. Això m'ha passat, fa molts anys, però m'ha passat. Ens ha passat, si tens cançons teves no les coneix ningú. De Mala Perla hi ha el tribut als Hombres G, que es diuen Hombres B. Però ho has de fer bé, si no és vergüenza ajena, un grup de tribut ho ha de fer bé. Bueno, però has de començar a preguntar. Si no passes mal rato com a públic, que dius, ai, que no arriba la nota. Fan patir a vegades alguns grups de Queen, El Dizzy Gillespie deia el Gillespie. ¿Dónde te pones? No sé si igual. El Gillespie deia, et pots equivocar tot el que vulguis, mentre no marxis de tempo. Però com que és una cançó que coneix tanta gent, has d'anar al tanto del tribut, Jo no li dono tanta importància. No? Perquè això és un procés. Jo de petit feia versions de Elvis, feia, no? I de rock and roll i sortíem a fer cançons del Buddy Holly. I tocàvem l'oboe del Buddy Holly i clar, el nano que cantava no tenia la veu del Buddy Holly. O sigui, no intentaves imitar el... Això és una versió, però el tribut sí que és... Bueno, però el tribut, t'ho prens com un tribut, però... Però el tribut té que tot el reper, des de tot el setlist, des que comences fins que acabes, és pràcticament una teatralitat.